Vinga, doncs, ara sí, arrenquem-ho tots. Benvingudes i benvinguts a aquest webinar, una masterclass on el Lluís i jo, com ja us he anat presentant, intentarem donar llum a com plasmar tot el que ens diuen els referents curriculars a una plantilla i sobretot també tot allò que volem aplicar a l'aula en una estructura completa, però sobretot que doni resposta a dues grans necessitats. Vale? La primera, aquella que ens determina el departament de tot allò que hi ha d'haver, és a dir, la part més legal que un inspector o un tribunal us voldrà analitzar, d'acord? Aleshores, el que avui veureu és aquella guia per a crear activitat d'ensenyança-aprenentatge en tot allò que el departament requereix de tu. I la segona idea d'aquesta sessió d'avui és que, a part d'aquesta plantilla ja hi ha aquests elements, és que tu, superprofe, treguis el potencial que portes dintre. Al cap i la fi, la qüestió és que tot allò que els que ja teniu experiència esteu aplicant a l'aula o aquells que esteu iniciant-vos ja sabeu més o menys el que voleu treballar, la qüestió és, val, doncs tot allò que jo porto dintre, tots aquells coneixements i aquelles competències que vull treballar, com les trasllado de lo que soc a dintre d'una plantilla. D'acord? Aleshores, el que avui veureu és una mica el que és la connexió amb aquests dos elements. Una, currículum, i dos, part didàctica o pedagògica. A tot això ho hem volgut titular, Lluís i jo, en que al cap i la fi és plantejar una proposta que li dem de 0 a 10. És a dir, esmicolarem tots els elements, totes aquelles paraules que venen del currículum, totes aquelles estructures que hauran de definir, les esmicolarem perquè apreneu el concepte, sapigueu com utilitzar-ho i sobretot tingueu bons exemples de com s'aplica. La qüestió és que, tot i que avui ens recolzarem sobre una especialitat, el que us anirem transmetent serà de qualsevol especialitat. Evidentment, el que canviarà és el contingut en si. Però que el que volem és que vegeu molt bé tot el procés, perquè quan vulgueu treballar els elements específics del vostre currículum en concret, ho pugueu plasmar i ho pugueu adaptar. De fet, també us ajudarem a desentramar, no, tota aquesta nomenclatura que el currículum ens amaga, no? I li donarem visibilitat. En qüestió, avui ens plantegem en aquest primer webinar, de fet nosaltres li diem un webinar de 3 que val no, perquè el que us anirem donant és el pas a pas per emplenar tota aquesta plantilla. Ens basarem en que, un, enteneu el que hi ha dintre, és a dir, tots els conceptes que podreu trobar aquí. Dos, sapigueu on anar a buscar aquests continguts, aquests criteris d'avaluació, aquestes capacitats. I tres, tingueu exemples reals de com això es plasma. Per què? Perquè si sé on trobar-ho i ho entenc i a més tinc bons exemples, em servirà per adaptar-ho a la meva realitat, que això és el més important. I, evidentment, durant aquest procés d'aprenentatge que ara esteu vosaltres, o de millora, perquè alguns altres ja ho esteu utilitzant, doncs anem a veure com evoluciona, val? Quan sorgeixen situacions en què dic, ja, però no em queda prou clar, per això estem nosaltres, perquè al final d'aquesta exposició hi haurà una taula rodona de preguntes on podreu preguntar directament alguns casos més concrets. Ja, Bruno, però jo tinc aquesta circumstància, com ho faig? No? O al revés, jo fins ara ho havia fet així, em recomanes què? D'acord? Per tant, la sessió d'avui passarà per dues fases. Una primera, on el Lluís i jo us explicarem els detalls de com utilitzar el currículum, la plantilla i els seus elements, i una segona, que serà això, per resoldre dubtes més concrets. I el que us deia és la primera de 3 webinars. Avui esteu al primer, que és totalment gratuït, que per nosaltres és el fonamental, que és el punt de partida i l'entendre tota l'estructura, però que si la sessió d'avui us és d'ajuda, us explicarem com podeu accedir als altres 2 webinars o altres sessions formatives que estem preparant per vosaltres. D'acord? En aquest cas, aquesta proposta neix d'aquestes últimes oposicions on el Lluís es va preparar o conjuntament vam acabar de polir una proposta de teatre d'ensenyament d'aprenentatge, la qual li ha ajudat a treure una nota d'excel·lència a aquestes opos i a treure la plaça, no? I arrel d'això, que de fet el Lluís i la seva parella, els dos, han tret aquest any la plaça, vam estar parlant i dic, Bruno, és que som els eterns oblidats. I dic, ho sé, però és que jo no podia arribar a tot. Va dir, però junts sí que ho podem fer. I el que han fet és
refer els meus 6 anys d'experiència com a formador i la seva experiència específica amb BFP i la seva experiència concreta d'aquestes últimes OPOs, on li he ajudat superbé tota la plantilla que vam estructurar plegats per esmicolar-la i preparar-vos aquesta formació. Per tant, Los Eternos Olvidados s'ha acabat, perquè el Lluís i jo ens hem compromès a crear diferents formacions, preparació d'oposicions, masterclass, etc., per ajudar-vos en tot allò que us requereix, no?, en quant a la vostra tasca formativa o de programació. Val? I és per això que neix aquesta primera edició, en aquest cas, concreta d'FP. Sí? Sí que és veritat que de batxillerat i de secundària ja porto 18 versions. Aquesta és la primera d'FP, bueno, vendria a ser la segona, perquè l'any passat ja me'n fer una, però aquesta és una actualització. Puntualitza ja abans de començar. Aquesta actualització és l'actualització de l'any passat. Què vull dir amb això? Que ja hi ha nous canvis i que hi haurà nous canvis durant el procés, d'acord? Però que el nostre repte és acompanyar-vos. Per tant, el mail que jo tinc vostre, seguireu rebent informació nostra. És a dir, si veiem que d'aquí 2, 3 mesos, 6 mesos el departament afegeix algun element nou que cal complementar, que cal reconduir, que cal modificar, nosaltres farem masterclass específiques d'actualització i les que formeu part de la sessió d'avui, d'aquest interès que teniu cap a la programació d'FP, doncs us ho seguirem mantenint. Val? Per tant, us acompanyem des d'avui cap al davant aquests possibles canvis per fer-ho fàcil i perquè tingueu tota la informació que necessiteu. Val? A tot això, us hem preparat una breu intro més metafòrica perquè us volem fer reflexionar. I és que fixeu-vos aquí al davant que teniu 3 cases de Lego. Una primera casa, aquesta vermelleta, bàsica, senzilla, però cuidado, té tot el que necessita algú per viure. Però és veritat que diríem que és molt minimalista, no? Tot i això, el que dèiem, té les bases i un sostre, però li calen alguns acabats si el que vull és tenir un espai més gran o elements més diferencials, no? I és per això que us he presentat la segona casa de Lego, una casa blava. Aquesta casa blava ja molt més gran, més completa. Fixeu-vos que sí que ja té aquells ventalals per gaudir de la llum, la zona pel pàrquing del cotxe, un petit jardí, sense dubtes, una casa que molt ens agradaria, no?, tenir algo semblant, que no fos de Lego. Déu-n'hi-do, doncs és una casa molt més completa. Però fixeu-vos a l'última casa de Lego. És una casa de Lego singular, única i exclusiva, que s'ha adaptat en un context molt específic. Que si arreléssim elements com els UDS, uau, la capacitat de respectar el medi ambient, no?, tot de fusta, amb el seu mirador, amb el seu telescopi per poder gaudir de les singularitats del seu espai. Fixeu-vos en aquesta corriola respectant els mecanismes naturals. Sense dubtes, és una casa totalment exclusiva que té tota una sèrie de detalls que la fan única, que la fan singular, que els que hi viuen els hi dona tots aquells requeriments més específics que caldrà tenir en compte. I amb aquestes 3 cases de Lego us volia fer una petita reflexió de dir, ostres, tu què vols crear? Quina programació o activitat ensenyant vols crear? Una bàsica com la del departament? I ara ho veureu. Una més currada, completa, amb acabats, prou més maca com la que ara estareu aquí avui? O voleu anar cap a l'excel·lència marcant diferències, que és el que us proposem al final? Vols arribar a crear una programació totalment exclusiva? Que seria una proposta que us farem al final de la sessió, si algú vol anar per les opos, perquè anem al detall. I en qüestió ja sabeu que ja tenim la plantilla del departament. És una plantilla que hi ha els elements que necessitareu tenir presents. Mòdul, descripció, resultats, organització. No està mal perquè hi ha el que el departament ens determina i poden viure a dintre, però és algo bàsic. Després tenim la que us hem dit, una casa ja algo més completa, amb més detall, amb més elements, més maca i més ben estructurada, que és el que avui us anirem explicant en el pas a pas. D'acord? Aquesta és la plantilla en qüestió i en el pas a pas us anirem descrivint, sí, però com acabem d'emplenar tota aquesta plantilla. I si la sessió d'avui us és d'ajuda i d'inspiració,
us direm, ei, que tenim alguna més. Si voleu anar cap a les coses exclusives, cap a l'excel·lència, tenim un curs d'oposicions d'educació secundària, primària, batxillerat, infantil, pedagogia i ara FP. Sí? Ja són 5 persones apuntades al curs, començarem al setembre d'FP, però que avui, després de conèixer com treballem i tot això que avui us regalem de forma totalment gratuïta, tindreu l'opció, si us voleu apuntar al curs, doncs amb unes condicions bastant excepcionals, val? Tindreu una promoció, etc, etc. I això farà que us ajudem a programar en detalls, amb exemples i, sobretot, a no crear una proposta única, sinó és algo exclusiu. Vale? I, en definitiva, us llancem aquesta pregunta. I tu, quina programació vols crear? I mentre us deixo amb aquesta breu reflexió, ja us presento el que avui començarem a crear. Val? El que us he començat des del principi, aquesta plantilla la distribuïm en 3 webinars. El webinar d'avui, que és la plantilla en qüestió, com s'estructura i com plasmem els elements curriculars. Al webinar 2 detallem més els objectius, com avaluem, d'acord? I com desenvolupem els recursos i les activitats. I el webinar 3 ens centrem en aspectes metodològics, però més orientats a la coeducació, atenció a la diversitat i en aspectes com la coeducació. Val? Avui en concret ens detindrem en aquests 40 minutets a el que és aquell webinar inicial i crearà el que és l'estructura d'aquesta casa de Lego per anar veient com cream, desenvolupem i redactem, d'acord, aquesta plantilla. I en qüestió, la plantilla que ara anirem construint pas a pas, avui ens centrarem sobretot en aquests 2 primers punts. Val? El nucli formatiu, d'on ho extraiem, els objectius, com ho justifiquem, d'acord? I, sobretot, el punt, diguem que la kriptonita com a superherois que tenim és com ho vinculem amb el marc curricular. Quin marc curricular és? L'OE, l'OCSE, l'OMLOE, d'on ho traiem? Som tots, tenim el mateix marc curricular? Ostres, tal vegada depèn de l'especialitat, d'acord? I que ja sabeu que aquests canvis de llei van madurant i que si hi ha nous canvis, tant el Lluís com jo us anirem fent aquestes propostes d'actualització perquè pugueu estar a l'última. Aleshores, com definim els objectius de cada mòdul, les capacitats o les competències. I ja, per últim, el que és la seqüència de tasques és una que avui ja no ho podrem aprofundir, però ja us deixem aquestes pinzellades inicials. Doncs amb això, aquesta part formativa la dinamitzem, com us he dit, tant el Lluís com jo. Ara la part més concreta, més específica, la que el Lluís a continuació us anirà detallant. I és com pivotem aquest marc curricular, Lluís? En què ens basem? Quina és la referència curricular que haurà de tenir en compte cada especialitat i, sobretot, com ho sabem? És a dir, qui determina que sigui l'OE, l'OMLOE o l'OCSE? Bon dia a tots. Com deia el Bruno, en FP anem a trobar una diversitat de normativa molt gran. A més, aquest any és un any de transició, anem a tindre les tres legislacions, les tres normatives a la vegada. És un cas excepcional. Són unes oposicions, per una banda, molta gent podria dir que són unes oposicions més difícils, però realment és l'oportunitat que tenim per a poder aprovar unes oposicions, per a poder aconseguir el desig que voleu, perquè realment tenim l'oportunitat d'enfrontar-vos a un repte de programar amb l'UMLOE, però també el tribunal és la primera vegada que veu una programació amb l'UMLOE. Tenim l'oportunitat de fer una qüestió que és nova. Llavors, anem a introduir un poc, posem la segona diapositiva, sí. Anem a veure un poc com anem a entrar en tot el tema de la normativa. En primer lloc, recordem que tenim cicles formatius que estan en l'OE i en l'OCSE. Per tant, són cicles formatius que anem a tindre que programar de formes diferents. En uns anem a parlar de resultats d'aprenentatge, en altres de capacitats terminals. La meva preferència, anem a l'OE. L'OE, per què? Perquè l'OE és molt més fàcil, va ser molt més fàcil, dona més joc a poder utilitzar-lo, però si voleu un repte major, si voleu ser
tindrà algo molt més individualitzat. L'OCSE també dona l'oportunitat, però sí que és de veres que és una forma diferent de programar. Igualment, nosaltres, a través del webinar i a través del curs, adaptarem tot el material tant a l'OE com a l'OCSE. Val? Igualment, si jo em tira l'OE cara a la família professional que jo vull agafar, de cara al primer curs, recordeu que si agafem un curs, un mòdul de primer curs, estarem parlant que serà el currículum de l'OE, però estarem treballant en l'ALOM l'OE. ¿Vale? Estarem treballant en l'OE, estarem treballant amb el tema de la dual, els resultats d'aprenentatge que parlarem a continuació, totes les novetats que comporta l'ALOM l'OE. Si anem a parlar de desenvolupar un mòdul de segon, ahí estarem parlant de la LOE i estarem parlant d'unes programacions com se presentaven en oposicions anteriors. Val? Què caldria fer per a poder innovar i per a poder portar endavant una programació que tinga una probabilitat, diguem, alta d'èxit dins de cara a les següents oposicions? Preparar algo innovador, preparar algo nou, que seria preparar un mòdul de primer amb totes aquelles qüestions de la nova normativa de la LOMLOE. Val? Jo, preferentment, realitzaria això. De cara a les famílies professionals, tenim que intentar sempre aquelles famílies professionals que nosaltres tenim una experiència prèvia, aquelles famílies professionals en les que nosaltres hem treballat, o que siguin més dissenyades al nostre perfil, que ens agraden, que s'atraguin, que es motiven a treballar, val? Que ens ajuden a poder transmetre realment què tipus de professorat soc, com m'agrada a mi treballar en l'aula, què puc treballar? Puc treballar, recordeu que tenim en la nova LOE diferents graus, la A, B, C, D, E. Dins del grup D tenim el grau bàsic, grau mitjà i el grau superior. Val? Podem treballar qualsevol dels tres. Quins són els més fàcils i quins són els que donen normalment més xoc per a poder realitzar una bona defensa i portar endavant una bona programació? Un grau mitjà o un grau superior. El grau bàsic normalment porta certa dificultat per temps i per altres qüestions, però també tenim un alumnat, una atenció a la diversitat bastant peculiar. Però, en el meu cas, crec que és important sobretot centrar-nos en un grau mitjà, en un grau superior, si encara no ho teniu clar. El mòdul professional que anem a elegir és molt important, perquè, bueno, en el cas de l'OCSE estem parlant de crèdits, no estem parlant de mòdul professional. En el cas de mòduls professionals tenim que tenir en compte que l'elecció d'aquest mòdul professional va ser, diguem, la base de tota aquesta programació. Per tant, és molt important que mirem tots els mòduls professionals que nosaltres podem impartir i a partir d'ahir que són de la nostra especialitat i que serien o que ens agradarien a nosaltres desenvolupar des de la programació. Normalment, els mòduls professionals, al meu pareixer, sempre tenen que ser mòduls que tenen al voltant de 33, 99 hores lectives en total i que tenen que estar centrades en el nostre perfil professional. Per exemple, jo soc de 518, de sanitat, i de cara a les oposicions, si jo em presento a l'especialitat de 618, tinc que tindre la certesa de que el mòdul professional que vaig aportar de cara a la programació forma part del nostre perfil. Recordem que en Catalunya nosaltres podem impartir mòduls professionals d'altres especialitats. És a dir, si jo, per exemple, aquest curs acadèmic porto endavant mòduls de 620 i a mi m'agraden, però jo no presento al perfil professional de 518, la meva programació té que anar un mòdul de 518. Val? Això que tenir molt en compte perquè moltes vegades la gent de cara a la presentació de la programació o la defensa pròpia d'aquest tipus de problema. Val? Per tant, té que ser de la vostra especialització. Ara després anem a veure on estan, anem a veure un poc, a veure on està allò del perfil. Pel que fa... Sí, nosaltres en les orientacions anteriors al 2024-2025, que té Bruno, podem veure on tenim realment tot el tema dels perfils professionals, on nosaltres podem veure quina és l'especialització, quin és el perfil que pot donar cadascun dels mòduls. Si podem tenir un abans, Bruno? En aquesta pàgina web
anem a trobar bàsicament tota la informació. Si esteu en l'ordinador a davant, podeu obrir, si entreu a Google, poseu currículumfp.cat o a través d'aquest enllaç, podeu entrar i aneu a trobar tota la informació de la que anem a parlar en les següents diapositives. Val? Tirem endavant. Val. Què anem a trobar? Per a fer i plenar tota la plantilla que nosaltres anem a plenar del currículum, tota aquesta plantilla, anem a tindre sobretot que parlar de 4 textos que van a ser molt importants. Les orientacions anteriors al 2024-2025, als mòduls professionals a partir del 2024-2025, les orientacions a partir del 2024-2025, que són les noves, i és el que anem a centrar-nos ara, i el decret del currículum, que hi ha coses que estan bé i hi ha coses que s'han modificat, val? Que són les qüestions que anem a parlar. Qüestions importants, quan elegim el mòdul professional o el cicle formatiu que anem a fer. En Catalunya tenim perfils. Els perfils no se poden presentar de cara a les oposicions. No podem utilitzar perfils. Com podem veure, els perfils es poden identificar perquè en les taules aquestes no hi ha un reial decret. Val? En la columna de reial decret no tenim res. Està buit. Per tant, no podem utilitzar els perfils. Tenim que anar a un cicle formatiu reglat. Val? Val, continuem. Val. Què tenim nou de cara a l'Android? Si jo em tiro cap endavant per a poder programar el meu Blue, la principal novetat que va ser que les unitats formatives han desaparegut. Ja no tenim l'organització d'unitats formatives. Anem a anar directament al mòdul. I en el mòdul hi ha una sèrie de resultats d'aprenentatge i com a molt puc classificar-ho en nuclis formatius. Recordeu que els nuclis formatius no estan reglats a nivell normatiu, però que és una forma d'organització interna del propi professorat. Val? A més, com podem veure, els mòduls professionals tenen una sèrie de resultats d'aprenentatge, que van a ser l'assoliment d'aquests resultats d'aprenentatge que anem a avaluar de cara al futur. Una part d'aquests resultats d'aprenentatge se portaran a terme dins del centre educatiu, en una sèrie d'hores, i una resta de resultats d'aprenentatge se portaran en l'empresa. Però tenim l'opció, que és l'altra opció, que podem nosaltres treballar dins de l'aula tots i cadascun dels resultats d'aprenentatge i un percentatge d'aquests resultats d'aprenentatge, vale, de l'avaluació d'aquests resultats d'aprenentatge, se poden avaluar a través de l'activitat formativa que ha fet en la formació dual en l'empresa. Vale? Tenim aquesta dualitat, vale, per a poder nosaltres portar endavant la programació. O separar els resultats d'aprenentatge o nosaltres utilitzar tots els resultats d'aprenentatge en la nostra programació de cara al desenvolupament d'activitats d'aprenentatge i un percentatge d'aquesta avaluació, d'aquest assoliment del resultat d'aprenentatge és el que s'ha portat endavant en l'empresa. Per tant, aquesta Pregunta, Lluís, per poder marcar diferències, perquè clar, estem aquí per saber com fer-ho i també emportar-se tips de què és allò que li dona valor, no? Però ja que estem aquí, què té més valor? Pot tenir el mateix, De dir, ostres, fer una proposta dual on tots els resultats d'aprenentatge els treballem nosaltres i alhora es treballen a l'empresa, o anem a repartir el que fem al centre i el que fan a les pràctiques? Val. Degut a la peculiaritat i la diversitat que hi ha a l'MFP, jo recomano personalment que siga jo treballi tots els RAs dins de la meva programació, dins de l'aula, i un percentatge, que no pot ser més d'un 10%, normalment és un 10%, el que se va avaluar en l'empresa, un 10%. Val? Per tant, la qualificació final va ser un 10% el que comporta l'empresa i el 90% el que jo porti dins de l'aula. Per tant, jo treballaria dins. Però sí que jo entenc que hi ha peculiaritats dins de cada mòdul, dins de cada formació professional i possiblement un RA sí que es puga conjugar per a portar-lo endavant dins de l'empresa. Però és el risc de cara a la nova programació. Per tant, jo recomano personalment, el meu tip és que utilitzem tots els RAs de la nostra programació dins de l'aula i que de cara a la qualificació, en l'avaluació nosaltres anem a utilitzar que un 10% d'aquesta avaluació siga el feedback de l'empresa. El que realment ha assolit d'aquest resultat d'aprenentatge dins de l'empresa. Genial.
Val. Com hem parlat, una de les novetats que tenim és aquest apartat d'orientacions a partir del curs vinent, del 2024-2025. Dins d'aquest document, el que anem a trobar sobretot és com ara tenim hores a realitzar dins del centre educatiu i hores d'estada en l'empresa. Val? Això és important, molt important, sobretot si teniu programacions d'anys, d'altres anys. Per què? Perquè hi ha mòduls que van a canviar de curs. Mòduls que estaven en primer van a passar a segon, de segon a primer, en algunes famílies professionals. I a més, tenim molts mòduls que van a veure reduïdes les seues hores. Hi havia mòduls que, per exemple, doncs, tenim dotació sanitària, abans eren uns 100 i pico, 120, 130 hores, ara són 99 hores al centre educatiu i 66 a l'estat de l'empresa. Per tant, tenim els mateixos resultats d'aprenentatge, els mateixos continguts, però normalment una agrupació, un timing molt menor. Per tant, l'organització i la programació va ser essencial, va ser clau per a portar endavant una bona programació. A més, tenim altres, com per exemple, hi ha mòduls com d'ofimàtica, digitalització, etc., que el que han fet és augmentar el seu nombre d'hores. Val? Per tant, tot aquest tema de l'organització va ser molt essencial. Per tant, el primer que tinc que fer de cara a preparar-me a aquestes activitats d'ensenyament d'aprenentatge, o si estem parlant de l'OCSE, d'unitats didàctiques, quan anem a parlar d'aquests conceptes, tenim que tenir molt important les hores totals de les noves orientacions que es marca el departament. Val? I les hores que va estar l'alumnat en dual, en l'empresa. Perquè és una qüestió important de cara a mencionar-ho des de la programació i com aquest alumnat va desenvolupar aquestes pràctiques dins de les empreses. Val? Jo aprofito, Lluís, per fer un incís i jo utilitzo molt la metàfora, el símil, de que el currículum és la nostra bíblia docent. I en qüestió és com que han aparegut nous fascículs. És a dir, és una bíblia inacabada perquè al departament li encanta innovar i modificar, molts cops sense molta coherència, d'altres sí, però en qüestió, si us adoneu, tenim elements nous que s'implanten el pròxim any. I això, com molt bé ha dit el Lluís al principi, té pros i contres, d'acord? El contra és que si tu ja havies preparat una programació anteriorment, havies anat amb un preparador, ja tenies experiència, això ho hauràs d'actualitzar perquè ja no és vàlid. Hi haurà moltes coses que sí, però s'haurà d'actualitzar. I això és el contra, no? Però té un avantatge molt i molt gran. El propi tribunal, els propis docents que us avaluaran, el propi inspector encara no ho coneix. Per tant, si aquest procés d'adaptació el fas encara lluís, en les directrius que us donarem, i sobretot amb coherència en base a la Bíblia, que és aquest documents que teniu aquí, i teniu molt guanyat, perquè als altres profes els hi costarà fer aquest procés o no sabran on fixar-s'hi. I és aquí on nosaltres tenim el compromís de donar-vos el detall i els exemples més concrets. Val? Per tant, no anem a veure el problema de dir, nova modificació, nou currículum, no. Anem a dir, ostres, quina gran oportunitat per diferenciar-me, per actualitzar-me i anar un pas més enllà. Sí? Som-hi, Lluís. Clar, com diu el Bruno, al final el que ens dona l'oportunitat de crear una programació totalment nova, totalment diferent, una programació que des de zero nosaltres sabem el nombre d'hores que tenim que impartir realment. La resta tindran segurament que adaptar-la o si no l'adapten no l'adaptaran correctament. Nosaltres vos donarem el tip per a que la pugueu construir des de zero i amb les actualitats de l'OBLOE. És a dir, anem a fer una programació l'OBLOE amb totes les qüestions de la normativa exactament com quadren i, per tant, anem a fer que sigui perfecta en aquesta qüestió. Anem a intentar perfeccionar-la tot el que puguem més. A més, tenim en les orientacions anteriors tenim qüestions que tenim en compte. Els documents que teníem abans, com per exemple el tema de les qualificacions professionals, la següent relació amb els mòduls professionals. Així tenim el tema que estàvem parlant abans. Què mòdul pot donar cada especialitat?
val? Jo tinc que mirar a veure quina oposició em presenta, quina expressió em presenta i quin mòdul puc impartir. El tema de les qualificacions professionals, encara que ho teniu en les orientacions anteriors al 2024-2025, ara fa la cosa d'un mes van aparèixer 3 reials decrets on aquest tema de les qualificacions professionals i la seva relació amb els mòduls professionals es va modificar en cada grau mitjà, en el grau bàsic i en el grau superior, en alguns cicles formatius. Per tant, de cara a desenvolupar-ho dins de la programació, nosaltres, en els pròxims webinars i dins del curs, nosaltres desenvoluparem aquest aspecte en específic per a que vosaltres tingueu les eines d'on agafar i d'on captar aquesta informació concreta d'aquestes qualificacions professionals i com van modificar. Continuem? Aprofito també per fer un incís. Ostres, amb la meva titulació no tinc clar quins mòduls o quines FPs puc oferir o estic habilitada. D'acord? Doncs escriviu, després tindreu el correu específic del Lluís, que el Lluís ho té molt per mà, i et farà 3 o 4 preguntes i et podrà aconsellar. D'acord? És a dir, si tens aquest neguit de dir no estic segura, no? Si és la que estic habilitada, doncs no us preocupeu que amb això nosaltres ho tenim més per mà, d'acord? I us podem donar un cop de mà. Sí? El mateix, Ostres, doncs tinc habilitades aquestes 3. Una la descarto perquè la veritat que no en tinc ni idea, però les altres 2 no m'acabo d'orientar quina crec que pot ser més potent o que ho puc fer millor. Doncs, novament, per això estem. És a dir, la sessió d'avui és una mica per donar-vos eines ja inicials, però que poden sorgir dubtes un cop hagi acabat i facis el curs a nosaltres o no, nosaltres també estem encantats de poder donar-vos orientacions. Val? O sigui que si quan acaba ho voleu preguntar a la taula rodona o ens envieu un correu o us facilitem algun contacte, doncs també estarem encantats d'ajudar-vos a acabar de decidir sobretot com enfocar el pròxim pas. Clar, com diu el Bruno, al final és el moment de, val, jo puc donar tots aquests perfils, jo puc fer tots aquests tipus de mòduls, aquestes famílies professionals, puc entrar a fer l'oposició d'aquestes especialitats. Val, quin ventall de possibilitats tinc? Quin ventall de famílies professionals puc accedir? Quin ventall de mòduls puc accedir? A partir d'ahir, vosaltres podeu ja presentar-vos a una altra. Que teniu algun dubte? Així estem. Teniu alguna qüestió? Sense cap problema. Val? La temporalització, com estàvem parlant, molt important, saber les hores presencials individual, la temporalització dins del nostre calendari del mòdul professional, per això hem de tindre en compte el calendari que proposa ja directament el departament i tots aquests festius que s'adapten a cada poble, a cada ciutat, etc. Normalment, jo estic en un centre, utilitzeu normalment el calendari del vostre centre, val? És una ajuda. Igualment nosaltres us aportarem un calendari perquè vosaltres tingueu un calendari de referència, val? Nosaltres podem aportar-vos tota mena de material, de tips que necessiteu, que us pregunteu, tot el tema de festius, vacances, etc. A més, teniu la possibilitat de temporalitzar en nuclis formatius. Per què és molt important aquest any? Perquè no tenim les unitats formatives. Val? Abans teníem un mòdul professional, aquest mòdul es dividia en diferents unitats formatives, unitat formativa 1, unitat formativa 2, unitat formativa 3. Aquesta classificació ja no la tenim. Per tant, com tenim que fer-ho? Tenim un mòdul professional i anem a dividir-lo en nuclis formatius. Dins d'un mòdul professional, de vegades, toquen temàtiques molt diverses. Per tant, els nuclis formatius ens van ajudar a dividir aquestes temàtiques per a que nosaltres tinguem més organitzat la programació de cara al futur. Aquests nuclis formatius són molt importants aquest any, molt importants. Depenent del mòdul professional, depenent de l'especialitat, tindrem 4, 5, 6 mòduls professionals. Tampoc tenim que tindre una gran diversitat de nuclis formatius, però sí que és de veres que 3, 4, 5, 6 nuclis formatius seria adequat. De cara a l'oposició, què tenim que realitzar nosaltres per base de la normativa que marca l'oposició del darrer any? Tenim que saber temporalitzar correctament les activitats d'ensenyament d'aprenentatge en aquest calendari que hem anomenat. Dins de les oposicions es marca que tenim que desenvolupar mínim 6. Quin és el tip
què jo vos dic? 6. Teniu que desenvolupar-ne 6. No desenvolupeu més de 6. Per què? Perquè de cada defensa vosaltres tindreu que defendre una de les 6. Per tant, no és el mateix tindre un sorteig d'una de les 6 que tindre un sorteig d'una de cada 20. Tindre que preparar-se 20 activitats d'aprenentatge comporta major dificultat. El mínim del que s'ha presentat la majoria de la gent i que jo mateix, de meu parell, per exemple, que em parlava Bruno abans, es van presentar, van ser 6, con la gran majoria de persones que van aconseguir la plaça. Per què 6? Encara que nosaltres tenim aquestes 6 que tenim que desenvolupar, si el mòdul professional comporta, i nosaltres hem organitzat aquest mòdul professional en 20 activitats d'ensenyament d'aprenentatge, tenim que presentar en la programació aquestes 20 activitats d'ensenyament d'aprenentatge. Però d'aquestes 20, sols 6 anem a descriure en detall que anem a realitzar en cadascuna, val? Que és la fitxa que anem a desenvolupar a continuació. En cada activitat d'aprenentatge, quantes sessions anem a utilitzar? Normalment tenen que ser 4 o fins i tot més sessions. De vegades podem realitzar 6, 8, 10, màxim 12, 14. Tampoc cal fer activitats d'ensenyament d'aprenentatge com en secundària, que de vegades són molt grans, perquè així tenim temàtiques molt diverses. Per tant, concretar en temàtiques molt més específiques és més important. Val? Aquí aprofito per fer un incís, que quantes sessions desenvolupar, al igual que us aconsellem 6 activitats sense aprenentatge, en quant a sessions, un 8, 9, maximíssim 10 pot ser un número orientatiu molt vàlid. Per què? Perquè més no és millor. De fet, et diria tot el contrari. Penseu que en les oposicions tenim 2 hàndicaps molt importants. El primer previ, que és l'espai. Tens una limitació de número de pàgines i quantes més sessions, menys podràs explicar en detall aquestes sessions. Per tant, perquè no hi haurà l'espai material i sembla que està tot explicat per sobre. Per tant, millor poques redactades i molt ben explicades. I el segon, molt relacionat amb l'espai, és el temps. A l'hora d'exposar-ho, tindràs 15 minuts. Clar, no és el mateix en 15 minuts explicar 7 sessions que explicar-ne 17. Fixeu-vos en la profunditat o el detall que podreu fer. Per tant, sí, moltes vegades ens pensem, sí, quantes més millor, més diferents, més variats, sí, clar, millor per un aspecte, però molt pitjor per altres. El detall de les activitats, la qualitat de l'explicació i, mai millor dit, la capacitat de retenció. Per què? Perquè quantes menys ens aprenem, millor podrem explicar, millor podrem expressar, més recursos podran crear, més exemples podrem donar. D'acord? Per tant, tot i que el currículum ens dona una flexibilitat molt àmplia, aquí, com a expert en Opos, que és un altre pas, sí, us recomanem això. Menys és millor, perquè podrem explicar amb més detall i ho podrem dominar amb més garanties. Vale? Per altra banda, també tenim la qüestió de que si nosaltres desenvolupem una activitat d'aprenentatge molt gran, a l'hora d'avaluar aquesta activitat d'aprenentatge va ser molt més complexa, va ser molt més dificultós, van aparèixer preguntes del tribunal de durant tant de temps treballant el mateix, creus que vas a tindre un seguiment adequat, li has donat massa temps a aquest resultat d'aprenentatge i més temps a aquest, perquè, és a dir, van a sortir preguntes del tribunal que tu no vols que apareguin. És millor ser concret, com diu el Bruno, i anar a l'assumpte que anem a centrar-se. Torna enrere perquè quan he refet m'havia saltat algunes diapos, ¿vale? En qüestió, sí? Fem un replantejament. Ens hem parat a lo que eren les hores lectives, que és aquest primer apartat, que és el pantallazo de quantes sessions. Fixeu-vos aquesta, i de fet la de l'octubre hauria de ser d'un altre color, perquè veig que no estava. Aquesta tenia 5 aquí i crec que 9 a l'altra, Eren 2 diferents, d'acord? Aleshores, això ja ens determina quantes sessions i activitats hauré de pensar. Evidentment, depèn del nucli formatiu i l'activitat d'ensenyança-aprenentatge. El que ara veurem ja és en més detall, és com, una vegada, recordeu, ja dominem el currículum, sabem que volem donar quins nuclis formatius i, sobretot, com ho volem enfocar.
A partir d'ara ja veurem com això ho redactem aquesta plantilla. Ara sí que anem al pas a pas, sí? I avui ens centrem, com us dèiem, en aquest webinar, en veure la primera part, que ja us l'acabem de una mica anticipar, aquestes 6 activitats d'ensenyança-aprenentatge, aquestes 7, 8, màxim 10 sessions on detallarem aquestes activitats que anem a utilitzar, val? Doncs anem a veure com comencem a definir aquests elements, d'acord? I sobretot us direm el que sí i amb exemples, i com veieu aquí a baix ja també anticipem el que no. El que no a dia d'avui perquè hi ha actualitzacions i volem que no xirri, no, davant del tribunal de dir, ostres, però si les unitats formatives ja no estan, com es defineix aquesta, sí? Perquè són coses que el tribunal anirà a detectar i nosaltres ho volem anticipar, perquè són coses que si teniu plantilles anteriors o ja us havíem preparat o el que sigui, aquí la podeu, perdoneu l'expressió, la podeu cagar, no? Perquè queda molt evident, sí? Per tant, anem a veure ara ja sí en detall, Lluís, com anem donant llum a l'utilització de la plantilla, que és la que avui venim una mica a explicar, però que necessitàvem una mica partir de l'element clau. Perquè per construir la casa no és només venir l'arquitecte i el mestre d'obres, sinó que necessitem saber una mica la llei per poder construir la casa, no? Que és el que heu vist, de les 3 cases, sigui quina sigui, ens hem de regir sobre unes lleis de la física, la química, bàsicament per les pressions, i dels materials i una altra d'urbanística, no? Doncs el mateix, per utilitzar aquesta plantilla ja veiem des d'on partim, que és aquest marc curricular, i ara ja sí, anem a veure quins són els detalls que heu de definir, explicar, i us donem els exemples concrets. Val. Nosaltres, de cara a preparar aquesta plantilla, el que tenim que fer primer de tot és posem el número d'activitats d'aprenentatge que estem parlant, del que anem a desenvolupar, a quin nucli formatiu del que estàvem abans parlant, a quin agrupament de temàtica anem a tractar, les hores que anem a treballar, podem estar treballant, com hem parlat abans, de 4, 6, 8, 10 hores, hi ha sessions d'una hora, hi ha sessions de 2 hores, depenent dels cicles formatius i depenent del mòdul. El nom que anem a treballar, quin nom té que ser? El nostre nom és la nostra carta de presentació. Podem posar una qüestió molt normal, treball en equip, o anem a treballar en equip, o podem intentar tindre un títol molt més original, com Equipa, la importància del treball en equip, vine i treballa amb mi, val? Tenim que trobar un nom que siga atractiu, diguem que és la primera línia, és la nostra presentació, és el que diu, jo sóc un professor com qualsevol, o jo sóc un superprofe, no? Com diu Bruno. Jo sóc algú que realment vinc així en ganes, que m'agrada la meva feina, m'agrada donar classe, i jo vaig a demostrar-te que jo puc formar part del teu equip i que tu voldries que jo formara part del teu equip, no? I això és molt important. De cara als objectius d'aprenentatge, què és el que anomena objectiu d'aprenentatge? No és l'objectiu general que anem a trobar a la normativa. L'objectiu d'aprenentatge és aquell objectiu que jo vull que l'alumnat pugui aconseguir. És a dir, l'objectiu que jo vull que a través del desenvolupament d'aquesta activitat d'ensenyament d'aprenentatge l'alumne vulgui aconseguir. En aquest cas, si estem treballant en equip, doncs serà conèixer la importància del treball en equip, de la presa de decisions, per exemple, dins d'un equip, etc. I la justificació en relació al perfil professional, molta gent així té un dubte, no? Quina diferència hi ha entre l'objectiu i la justificació? La justificació en relació al perfil professional, estem parlant de la importància que té el que anem a tractar en aquesta activitat d'aprenentatge de cara al seu futur professional. Per què és important treballar en l'equip? Perquè hi ha que establir una comunicació i una fluïdesa, per exemple, verbal entre les diferents parts i els diferents rols d'un equip de treball. Val? Com hi ha que tractar la gent, etc. Tot aquest tema de la comunicació. Per tant, és molt important tindre establert un objectiu d'aprenentatge clar. Normalment, els objectius d'aprenentatge sempre cal que estiguin escrits en infinitiu, val? Sempre en infinitiu, i la justificació no cal que estigui en infinitiu. Val? Per tant, nosaltres, per exemple, així tenim un exemple, seria conèixer la importància de treballar en equip, com fer-ho de forma adequada i com prendre decisions en equip. I en canvi, la justificació, la importància de que l'alumnat conegui esta i esta altra qüestió. Val?
i el nucli formatiu, com podeu veure, són nuclis formatius que nosaltres hem creat de nou, val? Són nuclis formatius que nosaltres hem organitzat aquest mòdul professional de diferents nuclis formatius i que nosaltres hem creat de nou, com hem dit abans. Val? Següent. La següent part és el marc curricular. Aquest marc curricular que estem parlant, que tenim així dins d'aquesta pàgina web, segons títol LOE o LOCSE, anem als diferents tipus de documents. Cap endavant. Avant. Ahí. Val. I tenim aquesta segona part de la graella. En la segona part de la graella és on hem agafat tots aquests documents i anem a veure, val, d'on trac jo el resultat d'aprenentatge? On estan els continguts? On estan els criteris d'avaluació? Val? En primer lloc, tenim el resultat d'aprenentatge. El resultat d'aprenentatge va ser el nucli de la nostra programació i de la nostra activitat d'aprenentatge. Tirem endavant. D'on trac aquest resultat d'aprenentatge? És molt important que no aneu al decret. És molt important que no aneu aquest any al decret. Tradicionalment s'anava al decret del currículum, però aquest any no. Aquest any tenim que anar als mòduls professionals a partir del 2024-2025, el text que teniu a l'esquerra. És molt important. Per què és molt important? Perquè el decret del currículum jo tenia diferents unitats formatives. I dins de la unitat formativa 1 jo tenia el resultat d'aprenentatge 1, resultat d'aprenentatge 2, resultat d'aprenentatge 3. Unitat formativa 2, resultat d'aprenentatge 1, resultat d'aprenentatge 2, resultat d'aprenentatge 3. Ara no. Ara en els mòduls, en el document de mòduls professionals a partir del 2024-2025, jo tinc RA1, RA2, RA3, RA4, RA5 i RA6. És a dir, són els mateixos resultats d'aprenentatge, però la numeració de resultats d'aprenentatge s'ha modificat. És importantíssim. Si jo tinc una programació d'ensenyament i tinc que adaptar-la, tinc que anar a aquest document per adaptar la numeració d'aquest resultat d'aprenentatge. I possiblement en algunes famílies o en alguns cicles formatius fins i tot s'hagi modificat o hi hagi una modificació d'aquest resultat d'aprenentatge. Per tant, és important que si anem a veure el resultat d'aprenentatge tenim que anar al document de mòduls professionals a partir del 2024-2025. A partir d'ahí, elegim el resultat d'aprenentatge que tinga una convergència amb aquest objectiu d'aprenentatge que hem de treballar, i és que nosaltres anem a fer que l'alumne tinga que assolir. Anem a treballar a través del resultat d'aprenentatge i anem a veure quin és el grau d'assoliment en l'avaluació d'aquest resultat d'aprenentatge. Continuem. Per exemple, si tenim aplicar tècniques de suport psicològic, orientades a equips d'intervenció, nosaltres agafem aquest resultat d'aprenentatge, el copiem i el posem, sempre posant el número que pertoca. Després tenim continguts, criteris d'avaluació. D'on surt tot això? Tot això ho tenim en el decret, que és el que tradicionalment utilitzàvem. En el decret tenim tot el tema de continguts, criteris de qualificació. Següent. Com ho tenim? Tenim aquest resultat d'aprenentatge que estàvem parlant abans. En el document tenim aquest resultat d'aprenentatge que, per exemple, si és l'1, els criteris d'avaluació d'aquest resultat d'aprenentatge seran tots aquells que tinguem 1.1, 1.2, 1.3, 1.4. Tinc que posar tots els criteris d'avaluació dins de la meva activitat d'ensenyament d'aprenentatge? No. Un mateix resultat d'aprenentatge puc treballar una part en l'activitat d'ensenyament d'aprenentatge i una altra banda en l'activitat d'ensenyament d'aprenentatge. Per exemple, els criteris d'avaluació que jo vaig utilitzar en una EA pot ser l'1.1, 1.2, 1.3 i en la activitat d'aprenentatge l'1.4, l'1.5 i l'1.6. D'aquesta forma treballo tot el resultat d'aprenentatge i puc avaluar realment si l'alumnat ha assolit aquest resultat d'aprenentatge. Els criteris d'avaluació, per tant, seran aquella eina que es va a determinar que l'alumnat ha arribat a assolir aquest resultat d'aprenentatge o quin és el grau d'assoliment que té del resultat d'aprenentatge. A més, tenim els continguts també estan lligats, que també els tenim numerats, que els teniu a baix i normalment quadren en que sigui l'1.1 en l'1.
Així teniu un exemple, val? Teniu el d'aprenentatge, hem posat per els continguts, que són 3.2, 3.3, 3.4, però hi ha més continguts que possiblement treballem en altres activitats d'aprenentatge. Un criteri d'avaluació, per exemple, en aquest cas, podríem haver treballat 2, 3, 4, independentment. Dins del decret també tenim els objectius, tenim que mirar quins objectius han de treballar i que estiguin relacionats amb aquests resultats d'aprenentatge. Si esteu llegint, doncs, veureu que està, per exemple, relacionar-se amb l'equip de treball, reconèixer i seleccionar el vocabulari tècnic bàsic, val? Treballar en la psicologia del treball en equip, la dinàmica grupal, etc. I l'alumnat, a banda d'assolir aquests aprenentatge, a través de l'assoliment d'aquests aprenentatge, va aprendre una sèrie d'habilitats. En FP, les habilitats que l'alumnat va assolir s'anomenen competències, vale? Que són aquestes competències. Però, per exemple, en aquest cas tenim que llegir aquestes competències o habilitats que l'alumnat va assolir, com per exemple adaptar-se al treball, noves situacions, participar en el treball en equip, etc. Anem cap endavant. Jo aprofito per fer una puntualització perquè m'anticipo el que us passarà. Clar, Lluís, Bruno, és que jo llegeixo els continguts i veig que és que els podria agafar els 6, perquè jo dels 6 que hi havia definits els treballo tots. O els criteris d'avaluació, ostres, és que jo veig que em podria treballar també 4 o 5. Tornem-hi. La paraula clau és prioritzar. És a dir, quan fem un enfocament globalitzat, molt complet, molt enriquidor, és veritat que li dona lloc a més continguts, a més criteris, però la qüestió és quins són aquells 1, 2 o 3 que tenen especial rellevància. D'acord? Tornem-hi, més no és millor, perquè amb més criteris d'avaluació necessitaràs avaluar més aspectes, més activitats, d'acord? I això fa que si tinc un mòdul on tinc 66 hores o 33 que fan al centre i 33 que fan de pràctica a l'empresa, sigui inviable treballar tantes coses que després ho he de repartir amb les activitats d'ensenyança-aprenentatge. D'aquestes 33 les he repartit i només tinc 4 hores o 5. Sí? Clar, una dels greus errors que solen cometre és que no és realista. Ja, però és que jo he volgut treballar molts continguts i molts criteris d'avaluació, ja, però és que el problema és que molts, tornem-hi, no és millor. Perquè ja ho sabem que el temps valor i quan tenim la canalla, els adolescents al davant, el temps vola, no? I això és una cosa que el tribunal ho té molt al punt de mira. Per tant, agafeu la paraula clau, prioritzar. I normalment aconsellem fer 2 voltes. Què significa? Vale? Jo agafo, com molt ben fet aquí, els criteris d'avaluació i dic, ostres, amb la situació d'aprenentatge que jo vull treballar, veig que l'1, el 2, el 4, el 5 i el 6, el 3 no, perfecte, però els altres 5 sí que els podria treballar. Dic, ostres, però 5 criteris d'avaluació és molt, no poder treballar bé. I faig una segona volta i jo recomano utilitzar moltes vegades el truco del semàfor. Ho pinto de 3 colors. Ja dic que el 3 no i el pinto de color vermell. Aquest fora. Sí? I els altres suposadament em serveixen, estarien en verd. Doncs faig una segona volta i dic, vale, anem a veure que d'aquests 5 que dic que sí, quins són una mica més secundaris i els poso de color taronja. Sí? Amb un objectiu de quedar-me amb un, 2, màxim 3 criteris d'avaluació. Doncs agafo 2 d'ells que crec que no siguin tan importants i els poso de taronja. De tal manera que, sí, és veritat, ho estic fent, però no ho avaluaré ni ho treballaré en profunditat. I m'he quedat en 3 criteris d'avaluació. O al revés, aquesta activitat d'ensenyança-aprenentatge tinc molt poques sessions i només agafaré un criteri d'avaluació. Doncs en aquest cas m'hauré de quedar amb un de color verd i 2 o 3 o 4 en color taronja més un queda descartat. Doncs aquest procés que us he dit dels criteris d'avaluació fem exactament amb els continguts, d'acord? Perquè ja veureu que la primera vegada que faceu la mirada us passarà que, ostres, és que connecten molts. Clar, jo aquí a la plantilla, evidentment que podríem posar més continguts i molts més criteris d'avaluació. Però ens passa aquest detall que quan ho veu el tribunal diu, ostres, això no és realista. Com vas a treballar 5 criteris d'avaluació amb 6 sessions? Això no és realista, no ho podran fer. Val? Per tant, repetim, més no és millor. Hem d'aprendre a prioritzar. I aquest seria el nostre consell.
de fer aquestes voltes fins a agafar una selecció el més estreta possible per treballar-la el millor possible. D'acord? Sí, ja m'anticipo això. Aleshores, continguts. Jo no sóc de números, en aquest cas, perquè no és exacte, però sí que us dona seguretat. I ja m'anticipo. Entre 3 i 5 continguts, màxim. Apunteu-vos-ho. Més de 5 continguts no serà realista. Criteris d'avaluació entre 1 i 3. Evidentment, una activitat d'ensenyança-aprenentatge molt curteta, 1, tal vegada 2 si són molt semblants. Més de 3, per molt llarga que sigui, no serà realista. Objectius dels mòduls, 2, 3, ostres, que aquesta és superglobalitzada, a més fa molt estat, vale, 4, però 2, 3, d'acord? I les competències, aquestes habilitats més personals i socials, això és complementari, no et compliquis la vida. 2, ja està. Aquí sí que no aniria més enllà. 2 i vaig agafant, d'acord? Els que us apunteu als nous webinars o al curs o adquiriu la plantilla, això us ho deixarem escrit, aquests números. D'acord? Sempre ho escrivim perquè després quan ho teniu dieu, ostres, quants continguts havia dit el Bruno? 8? No, 8, evidentment, no serà realista. D'acord? Tot i que, repeteixo, no són números tancats, sí que són orientatius que us serviran per dir, vale, amb què em baso. D'acord? Sí, com diu Bruno, al final, un dels problemes que moltes vegades hi ha és que tu de cara a l'activitat d'aprenentatge dius, ostres, és que realment jo sí podia treballar el contingut 1.1, el 2, el 3, el 4, el 5, el 6, el 7, el 8, el 9... Clar, a veure, tot està relacionat. Al final, tots els continguts estan relacionats amb la temàtica, però hi ha que concretar, hi ha que realment saber on anem a treballar i com tenim que dividir aquests continguts i com tenim que treballar-los de forma separada, perquè si nosaltres abarquem molts continguts o molts d'aprenentatge o anem a treballar molts objectius, etc., anem a tindre una problemàtica molt gran i el tribunal ho sap. La gent que ha treballat i ha portat molts continguts o ha portat o ha treballat molts resultats d'aprenentatge a la vegada, ha tingut més dificultats a l'hora de defendre-ho. Per què? Perquè realment de cara a la realitat, com anomenava Bruno, de cara a la realitat normalment no són viables aquests tipus de programacions. Val? El que es queda, la estrelleta que ens queda les capacitats claus. Les capacitats claus, recordeu que nosaltres no podem avaluar com en la secundària, nosaltres no podem avaluar aquesta actitud de l'alumnat. Però què podem avaluar que siga similar? Podem avaluar com s'han desenvolupat, no? Aquestes capacitats claus i el que s'anomena tradicionalment com actitud professional, no? Aquesta puntualitat, el saber estar, etc. Com podem portar endavant aquestes capacitats claus? I d'aquestes capacitats claus nosaltres treballem el tema de resolució de conflictes, organització del treball, responsabilitat del treball, treball en equip, autonomia, relació interpersonal i iniciativa. Val? Aquests conceptes nosaltres no podem avaluar-los per ser dins de l'avaluació. Però, i ahí ve la qüestió, ahí ve la tàctica, ahí ve el tip, que és que nosaltres, dins de les rúbriques d'avaluacions, nosaltres sí que podem fer referència a aquestes capacitats clau. Però no podem avaluar-les com a tal. Però sí que podem fer referència a l'hora de nosaltres avaluar cert treball o certa sessió o aquest treball en equip. Val? Nosaltres podem utilitzar-lo si ha sabut organitzar-se correctament el treball dins de la sessió, si l'alumnat ha tingut autonomia o iniciativa a l'hora de realitzar el treball en la sessió, etc. No? Per tant, en aquests instruments d'avaluació i activitats d'avaluació que desenvoluparem en les pròximes sessions, nosaltres hem d'intentar sempre posar aquestes capacitats clau perquè són importantíssims i molta gent les deixa de banda i normalment les tribunals pregunten on has treballat les capacitats claus de l'alumnat? On les has treballat? On estan? No pots avaluar-les, però tens que fer referència de que les has treballat i desenvolupat des de l'aula, perquè és important per a formar un correcte professional del futur. Val? Són, diguem, les peculiaritats que tenen que tindre, independentment de l'especialitat, tot professional. Val? I són molt importants. El concepte,
l'OMLOE que ens determina el concepte de globalitat, no? Com fem que aquests alumnes esdevinguin realment en capacitats per enfrontar el món laboral o el món, diguem, social, no? Aleshores, la qüestió és com tu aportes el teu granet d'arena a alguna d'aquestes capacitats clau que ja ens determina el currículum, que des de les diferents, entre comilles, assignatures o mòduls s'aniran treballant, però tu ves agafant alguna i destacar-la. Recordeu que això són els detalls que marquen la diferència, que complementen i fan que aquesta casa de Lego, la blava, sigui completa i tingui tots els seus elements. Val? I ara ja sí que tindríem el que és aquesta vinculació curricular completa. Ja tenim aquest resultat d'aprenentatge amb els seus 3 continguts, en aquest cas un criteri d'avaluació molt concret, 2 objectius del mòdul. Recordeu que tota aquesta primera fase és copiar-pegar, que li dic jo, però en criteri. Sí? Per tant, el criteri quin és? Prioritzar, recordeu? Semàforos pot servir o el joc del descarte, són 2 estratègies que jo utilitzo molt. Descarte per dir, vale, aquesta no m'acaba de quadrar fora, sí? I prioritzo aquesta altra, o el semàfor i vaig acabant de decidir quines agafo, d'acord? I a partir d'aquí ho vaig distribuint. Per altra banda, també li dic prioritzar i seqüenciar, perquè, clar, aquí veiem que, per exemple, dels criteris estic fent el 3.5 i els 3.1, 3.2 i 3.3 i 3.4. No els treballes? Sí, però a una altra activitat d'ensenyança-aprenentatge. D'acord? Per això en aquest cas es diu seqüenciar. I el concepte seqüenciar a nivell curricular és el concepte de repartir. Clar, no ho puc treballar tot aquí, però ho tindré present perquè una altra activitat, quan pensi com desenvolupar-la, diré, ei, que el 3.1, 3.2 i 3.3 els hauré de treballar. Doncs anem a pensar com ho baso, això. D'acord? I, si veiem, ara sí que aquesta plantilla ja agafa forma. Tenim el punt inicial, el títol, l'engrescador en forma de repte, l'objectiu d'aprenentatge que tu vols aconseguir, amb infinitiu i en forma d'aquelles capacitats que l'alumne ha de desenvolupar, i la justificació, com ho connecto? I, evidentment, com us dèiem abans, les hores depèn del nucli formatiu i com ho anava repartint al llarg de tot el curs, no? Aquestes 5, 6, 7, 8 sessions setmanals, hora i mitja o 2 hores. A partir d'aquí, el Lluís ja ens ha anat desglossant com utilitzar amb maestria aquests elements curriculars de la LOMLOE, que evidentment, si hi ha detalls concrets, tant al curs com ara la taula rodona, us detindrem com utilitzar la LOCSE o la LOE si és el cas, però que ja sabeu que la nostra aposta sempre és diferenciar-nos, anar cap a la casa de l'arbre, que és al final el que t'ajuda a anar un pas més enllà, però que haurem de determinar tots aquests elements curriculars. Sí? Aleshores, us presentem l'opció a participar als 2 nous webinars. El webinar 2, on expliquem la seqüència de tasques, és a dir, com les expliquem, quina metodologia utilitzar, els resultats i l'avaluació, quins instruments utilitzarem i l'agrupament, d'acord? És a dir, avui hem de resoldre els dubtes de la primera fase. Això és un segon webinar molt complet, sí? És un pèl més llarg que el d'avui. I el tercer són el que li diem altres elements a destacar. I dic altres, però quasi tan importants que els primers, que són els espais i els recursos, perspectiva de gènere, un element super analitzat pel tribunal, les mesures d'atenció a la diversitat, aquí ja sí que és la guindilla de dir, uau, com ho puc justificar, i, en aquest cas, la reflexió de la teva pròpia tasca docent. D'acord? Llavors, si el webinar d'avui us ha sigut d'ajuda per començar a estructurar mentalment i aprendre a utilitzar el currículum, amb aquests 2 nous webinars tindreu el complement cabal, on, en concret, ens detindrem amb cada un dels detalls, com explicar-ho, com definir-ho i com redactar-ho, traurem aquests interrogants, traurem aquests altres interrogants per saber quines mesures universals, inclusives o com aplicar el DUA, d'acord? I, per altra banda, tindreu aquesta opció, d'acord? Ui, això, aquí. Aleshores, el que farem és que aquestes 3 sessions
Són 3 sessions que juntes el que diem que valen o no, el que us entrarà és la plantilla detallada amb l'exemple, d'acord? Més l'explicació del webinar 2 i el webinar 3. Normalment d'aquests webinars, fixeu-vos que vaig un calendari, posava una data, d'acord? Però a l'estiu el que faig és el contrari. El Lluís i jo ens gravarem aquesta masterclass i us la compartirem directament. Per què? Perquè no us vull que us comprometeu a un dia concret aquest estiu ni al setembre, que aniran tots de bòlit amb l'inici de curs. Vale? Aleshores, si la sessió d'avui us ha anat bé, us ha sigut d'ajuda i d'inspiració, nosaltres tenim aquestes 2 sessions extra, aquest pack, que és un pack que val 260 euros, però tots els que esteu avui aquí en directe us ajustaríem el preu a 180 euros. És a dir, en 180 euros tindríeu la plantilla detallada amb l'exemple i les 2 sessions addicionals. Ara anirem a la taula rodona de preguntes i com que els qui compreu aquest pack no tindreu la taula rodona de preguntes perquè ho farem gravat per fer-ho més àgil, sí que tindreu el nostre correu o WhatsApp per resoldre dubtes puntuals. D'acord? Per tant, el que us deia, que si avui us ha sigut d'ajuda, teniu l'opció d'adquirir aquest nou webinars. Per fer-ho, ara us posaré al xat el número de compte, has de fer la transferència amb el concepte curs AEA, val? I enviar-ho al correu al qual avui us havien convidat, que és el de formacions professorat. Vale? Llavors, adquirireu de forma immediata, durant la setmana que ve acabaran de fer les gravacions d'aquesta sessió, val? I us enviaríem la plantilla amb la gravació i els documents que necessiteu. Vale? Per altra banda, si això, aquí havia afegit el que anireu trobant, sí? El webinar 2 ens detindrem en tot aquest apartat i el webinar 3 amb aquest altre apartat. Ja us deia, ja us dic, són els elements per complementar tota aquesta proposta, sí? Però, si tu el que vols és anar cap a la casa de l'arbre, si tu el que vols és que cada un dels elements quadrin, tinguis un seguiment durant els 4 mesos, setembre, octubre, novembre i desembre, us presentem el curs d'FP que el Lluís i jo us hem estat preparant per arrencar de cara al setembre. El curs d'FP va un pas més enllà. No són 2 webinars per només la plantilla, sinó que ho treballem tot i en profunditat. Sí? Són 8 sessions, cada 15 dies, perquè facem la sessió i tingueu 2 setmanes per anar creant tot allò que us anem explicant, d'acord? Seran el dissabte al matí perquè tingueu flexibilitat horària i la part bona és que, si no pots venir el dissabte al matí, tindràs la gravació compartida al Google Classroom amb tots els documents. Aquesta en concret s'estructura en 3 blocs. La primera és domina el currículum, aprofundim el que han fet avui, doncs ho aprofundim, la primera fase, amb exemples i sobretot amb com utilitzar cada una de les lleis i cada un dels elements. Segon, la plantilla d'avui l'exemplifiquem amb altres models perquè tingueu bons exemples i bones pràctiques. Hi ha un segon bloc que fem octubre i novembre, que és el desenvolupar cada apartat de la programació. Contextualització, metodologia, avaluació i, sobretot, com preparar l'exposició i defensa. D'acord? Aleshores, fixeu-vos que anem un pas més enllà i anem desglosant cada un dels elements. Val? I el bloc 3 és el guió i els exemples perquè puguis triomfar. És a dir, el guió perquè puguis crear un bon temari. Suposo que hauràs comprat un temari d'algun editorial, però és un temari extens i no saps com resumir-lo i t'explicarem com estructurar-lo i tècniques d'estudi i, per últim, com superar els casos pràctics. És a dir, el curs, en aquest cas, que ja anem cap a la casa de l'arbre, que us estem preparant el Lluís i jo, és el curs supercomplet. Algunes de les que avui esteu aquí ja sé que ja esteu apuntades i avui ja heu fet un pas, no?, per començar a familiaritzar-vos, però ja us dic, si voleu anar un pas més enllà, teniu aquest curs. El curs no són 180 euros, no té res a veure el preu, sí? Són 3 pagaments de 110 euros, 110, 110, 110, 110, sí? 440 euros, més 50 euros de matrícula, que serien 490 euros. Però, qui s'apunti avui de manera directa, sí? Li ajustem el preu, d'acord? O durant aquesta setmana, el curs de formació professional, a 390 euros més 50 euros de matrícula.
És a dir, amb 440 euros tindries el pagament d'aquest curs o les fraccions pertinents. Val? Això sí, com a regal, a tots els que us apunteu al curs de preparació, teniu de manera directa els 3 webinars i la plantilla, d'acord? És a dir, si tu vols les webinars i també vols fer el curs, no et preocupis que te'ls regalem. I les que ja us heu apuntat al curs, que sabeu que algunes us heu apuntat fa res, sí? També us regalarem aquestes masterclass. Vale? Aleshores, ja us dic, si el que voleu és anar per les opos, teniu una oportunitat única. Si el que voleu és una plantilla completa, detallada amb exemples, doncs teniu l'altra opció, a un preu més reduït, sí? Teniu tot aquest material per aprendre a programar i a crear activitats d'ensenyança-aprenentatge. D'acord? I, per altra banda, ara ens anem a la taula rodona de preguntes perquè el Lluís i jo us puguem això, els dubtes, qüestions que hagin anat sorgint, us els puguem resoldre de manera directa. ¿Vale? Però la qüestió és, si realment tu vas a per les opos, ja us avancem que serà un curs supercomplet que neix de la nostra experiència com a opositors, com a formadors i que toquem diferents mòduls. Val? Per això el Lluís està aquí amb mi, perquè som els dos que ho hem preparat, perquè el Lluís no és que aprovi les seves opos, i no sé si dir-ho així, però també va fer aprovar les opos de la seva parella i ens va molt bé perquè té la mirada de diferents tipus de mòduls, val? I ara serà l'oportunitat de que pugueu accedir a aquesta nova proposta. Val? A tot això també hi tindreu el nostre correu i WhatsApp sempre per resoldre dubtes i ara mateix passarem el que seria la taula rodona per, en aquest cas, poder preguntar-nos tot el que vulgueu. Vale? Volies afegir algun detall? No, no, simplement que jo vaig ajudar la meva parella, però bueno, la feina també és seva. Ah, no, i tant, i tant. De fet, vam fer la tutoria plegats i Déu-n'hi-do, la feina que hi havia al darrere. Hi Sí, havia sí. molta feina, molt d'hores, molt de treball, però vos assegure que val la pena l'esforç, val la pena que encara que sigui agost o setembre comenceu amb ganes, perquè la veritat és que sí, és un moment que de vegades pot tenir molt d'estrès, però si se presenteu i comenceu ara, és el millor que podeu fer, amb temps, programar tot en qüestió i tindreu sobretot un curs per a poder tindre un seguiment i una constància que de vegades pot ser que no tingueu aquest tipus de constància perquè us costa dir, a setembre i pensar que tindrà aquest examen, doncs, la forma també de tindre aquesta constància és tindre aquest tipus de curs que ens ajuda a poder tindre una constància de treball. Val? Aprofito i et vaig fent les preguntes que ens han anat fent al xat, ¿vale? I sobretot, si algú vol fer alguna pregunta i posar la càmera, seria genial, eh? Nosaltres ens encanta veure-us i bueno, al final, si algú vol posar ja la càmera, serà genial, però això, que ens encantaria poder que ens veiessin totes, vamos. Que bé, ja està la Raquel, la Sílvia, que guai, que guai. Doncs us va llegint. Avui és només per FP. Ah, vale. Clar, hi ha gent que s'havia afegit, érem 100 i poc, sí que hi havia molta gent que m'havia dit que si els hi podien facilitar la gravació, i com sempre, tant aquesta sessió com totes les que faig al curs, sempre us ho comparteixo, vale? Perquè ho pugueu veure tants cops com vulgueu, d'acord? I per qui no pot estar en directe, que jo ho entenc, doncs que hi pugueu tenir accés, eh? De fet, tant als webinars com al curs d'Opos, jo dono accés durant 2 anys a tota la formació més les actualitzacions. Perquè el que dèiem, no? Ara mateix el Lluís ja del que va preparar l'any passat, bueno, l'any passat, no fa ni... Ho va exposar fa 2 mesos i hem tingut que actualitzar coses, d'acord? Per això nosaltres ens comprometem a que qualsevol actualització la tingueu abans que ningú, val? Per això és una mica la diferència. Això, en la sessió d'avui era només d'FP, perquè sé que hi ha algú de batxiller, algú d'infantil, fins i tot que s'ha colat, però que benvinguda és, però que ja sabeu que jo preparo totes les especialitats i tinc mòduls específics per cada una, eh? Aquesta era només per FP, ¿vale? Uh, si el mòdul es divideix... La Ainhoa pregunta, si un mòdul es divideix el 50% d'hores al centre i l'altre d'empresa, que ho hem vist, no? N'hi havia un que era de 66 i era 33 i 33, val? La seva pregunta és, i la Susana s'anticipa i deia, sí, és així. Però la seva pregunta és, el 50, la nota només seria igualment un 10%? Correcte, seria un 10%. La cosa és que ha hagut molta controvèrsia els últims mesos, però s'ha aclarit al final de cara a les programacions del següent curs i tot,
que és un 10%, és un 10% de la nota, encara que sigui el 50% del temps del mòdul el que estiga en dual, sols un 10% es pot valorar l'assoliment que s'ha portat a terme dins de l'empresa. Penseu que al final l'expert en matèria, entre comilles, som nosaltres, els docents, no? El qui pugui tutoritzar des de l'empresa o el dossier que pugui fer de treball, doncs aquí ja és una mica variable, no? És a dir, tot va en base als objectius que ens havien establert. Aleshores, quina potestat té, per molt bo que sigui el formador de l'empresa en base als elements curriculars, no? I per altra banda, evidentment, si hi ha un dossier de treball que reflecteix el que han fet de les pràctiques, tot i que és de les pràctiques, ja sabem que té la influència directa el que estem fent a l'aula. Vale? Clar, el que hem de tenir en compte és que la persona que està en l'empresa, el que va ser el tutor que estigui en l'empresa, realment va fer una valoració, però no avalua, avalues tu. Val? I l'important és que l'avaluació la fas tu a partir de les orientacions que t'ha aportat la persona de l'empresa. Això és important de cara a la defensa. Això ho tindreu. De fet, tenim un mòdul específic dins del curs d'Opus que és avaluació. Perquè avaluació i valoració són detalls fins. Lo mateix, no lo mateix una autoavaluació o una coavaluació entre ells, que això és regulador, val? Que una heteroavaluació, on ets tu el docent el qui agafa la informació. És a dir, l'autoavaluació que fa un propi alumne pot tenir una petita part de pes a la nota, però evidentment el qui decidirà si està assolint o no els objectius no és el que pensi l'alumne, d'acord? Tots aquests conceptes us els anirem explicant i exemplificant, val? De fet, són conceptes que al tribunal li agrada ficar el dit a la llaga, no? Perquè, bueno, són conceptes més ambigus que els has de dominar i, bueno, són llocs on tu pots marcar aquestes diferències. ¿Vale? Hola, en cas de programar l'Oxeloe, canvia la nomenclatura dels conceptes clau, criteri d'avaluació, capacitats clau? Hi ha algun element que canvia, Lluís, en quant a... Hi ha molts elements que canviem, nosaltres adaptarem les plantilles al respecte, perquè realment no estem parlant ja del tema ja de tant d'activitats ensenyament d'aprenentatge, estem parlant d'unitats didàctiques, val? Ja no estem parlant, per exemple, de resultats d'aprenentatge, estem parlant de capacitats terminals, així no estem parlant de formació dual, estem parlant encara de FST, de formació de centres de treball. Per tant, són qüestions molt diverses. Per exemple, si tenim CAI, que presenta un any de formació, un altre any que està en els centres de treball. Per tant, tenim una diversitat a nivell de nomenclatura prou diferent, que són qüestions de nomenclatura. Al final, anem a trobar i anem a extraure de la normativa els conceptes igual que anem a trobar-los en l'OE. Molt més simplificats, perquè no anem a tindre tant de document actualitzat, però sí que és la veritat que de cara a agafar, jo personalment aniria a l'OE. Jo personalment aniria a l'OE perquè tenim en el tribunal gent que normalment és molt major, gent que té molta experiència, ha treballat en l'OCSE, ha treballat en una diversitat d'OCSE que actualment no hi ha dins de cicles formatius i l'OE no l'ha treballat. L'ha treballat a aquest curs acadèmic igual que vosaltres. Per tant, jo em centraria en un cicle formatiu i en un curs que tinguera l'OE, és a dir, un curs de primer, d'un cicle de grau mitjà, cicle de grau superior, de primer. Genial. Els cursos per totes les especialitats? Sí, d'FP s'adaptarà a totes. ¿Vale? És a dir, us donarem com a exemples i sobretot això, moments com ara, avui, clar, avui és un bagatge més gran, però a la taula rodona, si teniu preguntes concretes d'alguna unitat formativa o mòdul no, unitat formativa hem dit que és la que ara mateix marxava, no? Desapareixia el concepte. No, Sí, mòdul formatiu i unitat clar, formativa. és una qüestió, per exemple, de l'OCSE-LOE. És a dir, en l'OE no podrem parlar d'unitats formatives i en l'OCSE Sí o sí. no existeixen com a tal, però sí que podem disgregar-ho, no sé si en nuclis formatius, però en altres tipus de conceptes que encara continuen actius. I si anem a parlar de totes les especialitats, els exemples que anem a intentar presentar sempre van a tindre, doncs, un va ser d'electrònica, l'altre va ser de disseny, l'altre en conceptes d'administració, és a dir, anem a intentar que hi ha exemples
i que és que diversitat. Al final hi ha moltes especialitats diferents, però els continguts que no podem establir allí va ser fàcil saber d'on podem extreure la informació. Sí, sobretot això, penseu que els exemples, més que variats, el que ens interessa és que enteneu com extreure-ho del currículum i aplicar-ho. Per què? Perquè cada un serà expert o experta d'una especialitat diferent, no? I en qüestió tenim l'altre valor afegit i és que a la taula rodona, per aspectes concrets, ens anem i el Lluís i jo entrem directament al currículum i et busquem de manera detallada el de la teva especialitat. És per això que el curs, diguem que el curs és el 80% que és la base i hi ha un 10-15%, un 20%, que és els elements més concrets, que és aquest seguiment i acompanyament que us fem via mail o WhatsApp, que ja està incluït, o de manera puntual, si necessites alguna tutoria, aquestes es poden agafar de manera directa amb el Lluís. Són tutories que duren 45 minuts, una horeta, on a través una videotrucada personal, analitzem el teu cas i et fem totes les propostes de millora. Vale? Aquestes tutories sí que tenen un cost addicional de 50 euros, però la veritat que són molt exclusives. No? És el que al final el Lluís i jo vam fer per preparar la seva proposta, amb ell i la seva parella. Vam fer algunes tutories per anar polint detalls. Són tutories molt guais perquè al final queden gravades i us donem exemples molt, molt concrets, en aquest cas de la teva especialitat o de la teva necessitat, ¿vale? Però que sapigueu això, no? Que us complementem, no? El que és la formació amb una proposta que s'adapta perfectament a totes les especialitats. ¿Vale? Hi ha algun ordre d'avaluació per FP específic d'FP? Val, respecte a l'avaluació d'FP, tenim que tindre en compte que el Reial Decret que va establir els nous graus, el 659/2023, si no recordo mal, que estableix els diferents graus de A, B, C, D, E de l'alumnoe, del cicle formatiu, estableix una forma nova, no que no és nova realment, però sí que estableix una forma d'avaluar diferent. Nosaltres antigament podíem avaluar per RA, per resultat d'aprenentatge, o per unitats formatives, si volíem. No? Podíem avaluar cada unitat formativa. Les unitats formatives han desaparegut. Per tant, com hi ha que avaluar? Els resultats d'aprenentatge. És a dir, tenim que avaluar l'assoliment el grau d'assoliment dels resultats d'aprenentatge. I és ahí on tenim que anar. Val? Diguem que el centre de la nostra avaluació va ser de cara a aquest resultat d'aprenentatge i aquest grau d'assoliment. Per tant, tots els sistemes d'avaluació, activitats d'avaluació van estar orientats a el tema del resultat d'aprenentatge i el grau d'assoliment. Perfecte. La Nàdia ens pregunta: hola, no acabo d'entendre els nuclis formatius. Veig que dins de cada RA tenim diverses AEA. Dalt de cada resultat d'aprenentatge hi ha diverses activitats d'ensenyança d'aprenentatge, però la relació amb els NF no la veig. Gràcies. Podries concretar una mica? I si vols fico la diapo, si No, cal. no hi ha problema. Si nosaltres tenim un nucli, tenim un mòdul professional, per exemple, jo tinc vaig inventar un mòdul de diferent instrumental que hi ha d'electrònica. I vaig a tindre aparells electrònics, aparells més mecànics. Què vaig a fer? Tinc una diversitat de material molt gran dins d'electrònica. Pues vaig a agafar i les bombetes o aparells, per exemple, com taladres o qüestions, per exemple, aparells elèctrics grans, de construcció grans, doncs, jo els classifique en un nucli formatiu. Altre tipus de material que siga, per exemple, tornillos, etc., doncs, jo vaig a posar-los en un altre nucli formatiu. I altres que siguin d'una altra temàtica de material, que siguin capses o per organitzar el material, etc., el col·loque en un altre nucli formatiu. Jo sóc la persona que inventa els nuclis formatius i organitza els nuclis formatius. Ho posem 3, 4, 5, val? Soc jo la persona que organitza els nuclis formatius. I a partir d'aquest nucli formatiu, si jo, per exemple, són les capses d'on el material, dins d'aquest nucli formatiu, jo vaig a crear diferents activitats d'ensenyament d'aprenentatge. És a dir, és com una subdivisió dins del mòdul. Vas desgregant, sí, vas completant, vas reagrupant. És com antigament, quan vosaltres anàveu al col·legi, que hi havia temes, tema 1, tema 2, tema 3, tema 4. Aunque els nuclis formatius
congreguen, diguem, el tema 1, tema 2, tema 3, tema 4, el nucli formatiu 2, el tema 5, tema 6, tema 7, el nucli formatiu 3, el tema 8, tema 9, tema 10. Val? En aquest cas no parlem de temes, estem parlant de resultats d'aprenentatge, continguts, etc. Val? Per tant, dins d'aquest nucli formatiu anem a tindre diverses activitats d'aprenentatge. Val? Crec que queda clar. Tot el que esteu comentant és aplicable a la Comunitat Valenciana? A veure, això està enfocat a Catalunya, però Comunitat Valenciana i Balears hi ha molts elements comuns. De fet, la nova aplicació LOMLOE que s'està fent de totes les comunitats fa que cada vegada sigui més igual el que fem a totes les comunitats. Trobaran peros? Sí, evidentment, perquè ja sabeu que l'àmbit educatiu és autonòmic i hi ha elements concrets, ¿vale? A grosso modo, et pot servir per extrapolar el que ensenyem a una altra comunitat i adaptar-ho? Evidentment, sí. Ara, ja t'he dit, jo sempre us dic que això t'emportaries el 85-90%. Això vol dir que hi ha un 10% o 15% que hauràs de treballar tu i que sí, per algo puntual et podem ajudar de manera més concreta per fer aquest canvi, no? Jo sí que és veritat que fins l'anterior currículum formava tant a Comunitat Valenciana com a Balears. Ara, amb el nou currículum, cada comunitat ha fet una mica el seu nou camí, sí? Estic analitzant i me n'estic adonant que el nou camí, el 90%, el que canvien són l'ordre d'alguna cosa i algun detall, però el 90-95% és el mateix, val? Però ara mateix, bueno, valorarem si podem ajudar-vos a fer-vos l'adaptació. Et servirà? Sí, segurament, és a dir, gran part, tenint en compte aquest detall, vale? Miquel, em vaig presentar fa 2 anys a les OPOs amb una activitat en sense aprenentatge. El tribunal no tenia molt coneixement sobre cicles formatius. Creieu que és més recomanable fer de l'ESO que de cicles? Jo crec sempre que l'FP té la seva peculiaritat, com deia, som més abandonats normalment, però sí que realment, quan entres en aquest món, l'FP té la seva importància, sobretot el que té és que tu pots destacar molt fàcilment. És a dir, tenim molts temes a tractar, tens una diversitat dins de la teva especialitat a la que te presentes, tens una diversitat grandíssima de continguts per a poder escollir la programació que vols fer, per a fer la teua, per a poder dir aquest contingut o aquest tipus de mòdul és el que més m'agrada, és el que més m'agrada treballar, és el que jo voldria, el que pot arribar a potenciar realment i demostrar més fàcilment el que jo vull portar dins de l'aula. Per tant, jo crec que FP el que comporta és major diversitat i una major oportunitat de poder elegir allò que tu realment vols. Val? Tu pots tenir companys que van elegir el mateix que elegís tot el món, val? Els mateixos mòduls. Hi ha mòduls que normalment dins de la mateixa especialitat la gent sol presentar, o pots atrevir-te a mòduls que són molt més complexos i pegar-los la volta i fer-los molt més atractius. Val? I aquesta oportunitat de fer molt més atractiu algo que a primer col de vista no és atractiu, li dona un plus. Val? Li dona un plus més. Val? Per tant, jo, personalment, cicles formatius. Jo afegeixo un detall que m'agradaria que us quedeu d'aquí les OPOs, ¿vale? O, evidentment, per la vostra tasca docent. Jo crec que hi ha 2 pilars que són el que t'ajuden o els que poden garantir millor aconseguir la plaça o treure bona nota, ¿val? La primera és l'estructura i simplicitat, és a dir, que hi hagi tots els elements d'una manera clara i sintètica d'allò que ens determina el tribunal, les OPOs, el currículum i, en aquest cas, el departament. Sí? Llavors, aquesta estructura, si seguiu tot el que us hem anat encomanant i explicant, és tot allò que hi ha d'aparèixer sí o sí personalitzar-lo. Si ho fas així, ja hi tens molt guanyat. I l'altre és, en base a aquesta simplicitat, repeteixo, no ens hem d'inventar res nou, buscar petits detalls que la facin única i exclusiva. No a la inversa, no dir, vaig a inventar-me una nova manera de programar, de planificar i a crear alguna cosa nou. No, al revés. Anem a fer l'estructura, que per això estem nosaltres, donar-vos tots els detalls dels elements perquè cada una de les peces estiguin ben col·locades i a partir d'aquí anem a veure com decorem alguna d'aquestes cases, no? D'aquestes peces. D'acord? Fonamental. És una mica el nostre repte del curs. Donar-vos una estructura molt guiada, però sobretot a cada sessió donar tips, eines, idees perquè pugueu fer un pas més enllà.
diguem que ens basarem amb la casa de Lego, amb la blava, que Déu-n'hi-do, però sempre us donarem petites idees o exemples per dir, ostres, que ho puc fer en base a aquest punt de partida, ho puc retocar, remodelar, presentar d'una manera una mica diferent, sí? Per anar un pas més enllà. D'acord? I això, evidentment, sí, jo no coincideixo amb el Lluís, no et diria fes FP, però és que tampoc et diria fes eso. Et diria, fes allò on tu creguis que tens més tables per fer aquests elements diferencials, perquè la base nosaltres te la donarem, això no et preocupis. Ara, els elements diferencials en base a la teva experiència, doncs, et serà algo més fàcil, sí? D'acord? Aquest seria una mica el meu contraconsell, sí? Però va molt a la línia de Lluís, eh? Després la Nàdia, la Raquel, que s'ha retrobat en la Nàdia. Si ets tu, no ets tu, sí, que guai, super, com mola. Aquestes trobades molen, eh? Que un dia com aquest ens puguem retrobar en companyes. Que guai, el món és un mocador. On puc trobar les qualificacions professionals dels mòduls que ha dit el Lluís que han variat? Estava mirant ara, exactament, és el Reial Decret 498 2024, el Reial Decret 499 i el 500 2024, val? Vale. Això són els reials decrets. M'ho enviaràs per correu, Lluís, i m'ho Sí, cites amb l'enllaç i amb la gravació de la sessió també us ho comparteixo, vale? Perquè ho tingueu també accessible. val, sense Vale? problema. Després, el Ramon diu, perquè fa els criteris d'avaluació han d'estar continguts en algun punt de la programació, però no té per què aparèixer en cap de les 6 activitats d'ensenyança-aprenentatge. Posem pel cas que fem una programació de 15, vale? De les quals en desenvolupo 6. En algun moment caldria especificar on s'encabeixen sense fer el desenvolupament? Bona pregunta. Val. En cada activitat d'ensenyament d'aprenentatge, tant de les desenvolupades com aquelles no desenvolupades, tindràs que establir en una taula aquells criteris d'avaluació i aquells continguts que vas a treballar en cada activitat d'ensenyament d'aprenentatge. Els que desenvolupem el curs en detall ja parlarem d'unes taules que ja té el departament, però que nosaltres anem a adaptar per a que vosaltres pugueu fer un esquema de totes i cadascuna de les activitats d'ensenyament d'aprenentatge i posar en cadascuna quins són els continguts, quins són els criteris d'avaluació, quines són les metodologies que hem d'utilitzar i activitats d'avaluació que es treballen en cadascuna de les activitats d'ensenyament d'aprenentatge. Per tant, sí, encara que no desenvolupes aquestes activitats d'aprenentatge, sí que tens que tindre aquells criteris d'avaluació, perquè al final del tribunal, si tu desenvolupes unes activitats d'ensenyament d'aprenentatge amb el 3.2, 3.3 i 3.4 del criteri d'avaluació, podrà dir sí, però i el 3.1 i el 3.5 i el 3.6, on el treballes? I tu li dius, vas a la pàgina 30, i així tens l'activitat d'ensenyament 1 que no tinc desenvolupada, on sí que es treballa. Mira, així està. Val? Mira, ja et poso un exemple, val? Aquest és el que utilitzem, no tinc preparat, ara mateix aquí a mà el d'FP, però aquest és el que utilitzem per ESO i batxillerat, d'acord? Però perquè et facis una idea, així ràpid. Fixa't que aquí tens les situacions d'aprenentatge o activitat d'ensenyança-aprenentatge, vale? Aquest criteri d'avaluació la faig a la 1 i a la 3, vale? Imagina't que aquest, el segon, que jo el poso en vermell, és perquè la faig a la número 7. La 7 és una de les que jo no desenvolupo, però dic, ei, això és el procés que us he dit abans de priorització. Veieu aquí? La fase de prioritzar, sí? Què és? Vaig repartint, perquè al final aquests 3 criteris d'avaluació jo els he de treballar sí o sí. Ja, però és que jo de les 15 n'estic desenvolupant 6, d'acord? Per tant, es represento com les vaig treballant, la 2.1 a la 4, la 2.2, que per mi és un pilar, la treballo a la 4 i a la 5, d'acord? Seria com una taula resum de com vaig repartint i prioritzant cada un d'aquests criteris d'avaluació. De lo mateix, amb els continguts, en tots els elements. És a dir, avui el que heu vist és la formació de la plantilla, però al curs d'Opus us exemplifiquem i us ensenyem tot el procés. Avui us hem donat ara un tip més,
però és diferent del curs d'Opus als webinars. Per això també el preu no té res a veure, no? Tot i que el preu he intentat ajustar-lo màxim, val? Avui, el dia d'avui, els webinars en comptes de 260 euros us surt per 180 i teniu aquests tips, aquesta plantilla i aquests documents, vale? Però, clar, la casa de l'arbre en tots els detalls és el curs estrella, no? I per això necessitem setmanes, ho fem cada 15 dies perquè us explicarem, ei, els continguts els heu d'extreure d'aquí i els hem de repartir. Vale? Doncs què fem? Aquí jo faig la tècnica de la priorització i el descarte. Descarte per què? Ostres, és que aquests 3 criteris d'avaluació no sé com treballar-los. Cap problema, vermell. Ja ho treballarem a la situació a l'activitat en sense aprenentatge, la 7, la 8 i la 9, que curiosament són les que no estic desenvolupant. Cap allà. Ja pensaré un títol suggerent perquè tingui sentit. Però jo, en canvi, sí que estic treballant l'1, el 2.1, el 2.6 i el 2.7. El 2.1 a la situació a l'activitat en sense aprenentatge 2 i el 2.5 i el 2.7, sí? L'estic fent justament a la situació a l'activitat en sense aprenentatge número 5. Vale? Perfecte. I vaig repartint, prioritzant. D'acord? Per tant, diferencieu programar, que és tot el que hi ha al currículum, amb activitat d'ensenyança-aprenentatge, que, com ja sabeu, és petits detalls. Sí? I, com sempre, barre pa casa. Aquells criteris que dius, ostres, no sé molt bé com treballar-los, no és el meu punt fort, o aquells continguts, ostres, aquells són els que justament no són els que estic desenvolupant, són els que desenvoluparia les altres. D'acord? Aleshores, nosaltres sempre us donem els tips una mica a través de la picardia i l'experiència, pugueu destacar, no? I us pugueu protegir de possibles preguntes. Val? He de marxar, molt interessant, de posar en contacte amb vosaltres per apuntar-me al curs. Superbé, Marian, genial. Sí, sou bastants que heu hagut de marxar ara. Val la pena realment fer la programació amb orientacions noves? És que... Sí que val la pena perquè és el que estàvem parlant. Eh, és el primer curs acadèmic que es va desenvolupar. Per tant, vas a tindre, primer, una programació totalment nova, vas a tindre una programació adaptada totalment nova i diferent a la resta de les persones que van a presentar-se, una programació que el tribunal no ha vist mai, és una programació totalment diferent, que si has aconseguit a través del curs adaptar-la correctament, perquè en principi sí que podràs adaptar-la correctament, vas a tindre algo innovador, algo diferent, i per tant vas a estar adaptat i vas a presentar al tribunal que tu estàs adaptat a les novetats que han eixit fa uns mesos. Que tu estàs al 100% actualitzat com a docent. Per tant, jo personalment crec que és molt important orientar-se i centrar-se de cara a les orientacions noves del departament. Està silenciat, Bruno. Sempre que penseu què és millor, que ho vulgueu posar com a una balança, sí? Fiqueu-vos a la pell del tribunal. Fiqueu-vos. Per tant, el tribunal que vol aquell docent que podrà aplicar la nova llei, que ara ja és vigent i que d'aquí en endavant el que passa és que l'antiga va quedant obsoleta, o aquell docent que és un mega crack amb el currículum obsolet? És a dir, aneu pensant, és a dir, al final el que esteu fent no és només lluitar per una OPO o una prova, sinó que esteu lluitant per ser els futurs docents d'una especialitat. I al tribunal, una de les qüestions que fan a l'hora de reflexionar és aquest profe és el profe que m'agradaria tenir al centre o que formés part del mateix departament que jo? Aquesta és la pregunta que es fa i arrel d'això és el seu punt més subjectiu, no? Que sempre diem, ostres, aquestes OPO no són tan justes, no tal... No, les OPOs, evidentment, d'aquest punt de subjectivitat sempre el tindrà, però si jugues les cartes ben jugades, que és una mica el nostre repte, sí? Tindràs més guanyat. Val? Evidentment que al final la jugada l'hauràs de fer tu, però nosaltres donem les millors cartes. Evidentment que no sempre tenim el millor dia, però la qüestió és, si tens les millors cartes, la probabilitat és molt superior. Val? Per tant, per jugar bé les cartes, hem de jugar a les mateixes cartes que el tribunal vol veure i és el nou marc de referència. Vale? Les de 518 tenen tela, sí, no. A veure, el nou currículum, i aquí no entrarem a discutir, té pros i contres, vale?
Sí, perquè hi ha coses molt entrevessades, hi ha coses poc coherents, hi ha coses molt complexes, hi ha coses que dirien que no es poden ni entendre, és a dir, que són difícils d'interpretar, sí? Però si algo té nou el nou currículum és que és més obert i flexible, el que et dona marge de maniobra a tu per interpretar. I això, com sempre, és una arma de doble fil, no? Ostres, he d'interpretar, ho interpretaré bé o malament. Doncs, si tu ho interpretes amb criteri i li dones criteri, sempre ho faràs bé. Per tant, et dona aquesta flexibilitat de poder interpretar i decidir com aplicar-ho i utilitzar-ho, però et dona el hàndicap de dir, ostres, agafa criteri. I el criteri, per això estem nosaltres, no? Per intentar ajudar-vos a justificar-ho tot. Perquè sempre us direm, no hi ha res que estigui bé o malament en base al criteri que puguis utilitzar. Val? I per això sempre nosaltres fem explicacions amb exemples, però sobretot us diem el per què. Perquè al final no serem nosaltres els que estarem al davant defensant-nos o explicant. Sereu vosaltres. I si teniu aquesta motxilla carregada d'eines, de coneixements, en aquest cas de nomenclatures, i sobretot de justificacions d'allò que feu, estareu preparades, diguem, per fer cima, no? Val? Sí, no, com diu el Bruno, realment hi ha moltes especialitats, va canviar tot de cada orientacions, i en el segle XVIII, que és la meva també, hi ha diferents coses que van a modificar-se, però és el que diu Bruno, tu tens que tindre tot molt ben lligat i sobretot molt ben justificat. És la teua decisió, però la teua decisió de forma justificada. Si tu justifiques tot correctament i tot està amb una qüestió que tu tens clar i justifiques clarament el per què ho has fet així, no hi ha cap problema, no hi ha decisions bones i males. Val? La qüestió és que estigui justificat tot. És clau, és clau. Sobretot El de cara Mario. Ah, perdona. El a... Mario, feu algun webinar secundària? És que no sé si presentar-me FP o matemàtiques. Sí, secundària la vaig fer justament la setmana passada i la repetiré la segona quinzena de setembre. No hi ha problema, Mario. M'escrius un privat i t'envio la gravació perquè la puguis veure ja de ja. De fet, el curs de preparació de secundària és els dimarts a les 7 de la tarda. Vale? Sí, te puc enviar la informació, val? Però sí, tinc l'específic en aquest cas. Té coses molt lligades, és diferent al currículum, però tens aquest temps per acabar de decidir, t'enviaré l'altre i valora. Tant un com l'altre, jo us ho dic, us ajudarem a arribar a l'excel·lència igual un com l'altre. Haureu de pringar igual, però us donem totes les eines. Aquí no hi ha cap problema. Vale? Vale, I, moltes gràcies. de res, Mario. Envia-m'ho per correu perquè me'n recordi, vale? Amb això soc molt curós, però quan no m'apunto soc despistat. Jo soc del 621 i tinc una programació de l'any passat que ara he de modificar. Tinc preguntes. Tècniques d'emmagatzematge són 132 hores, 66 en el centre i 66 a l'empresa. A l'hora de programar són 66? Sí, les de centre. I Sí, aquestes correcte. 66 que hauran de fer? Pensar, sí, amb quines activitats d'ensenyament d'aprenentatges m'hi colaro. Quina estratègia pot ser, el que han dit? Si ens interessa de fer entre 7-8 sessions, que també poden dir que són d'una hora i mitja, o de les 2 setmanals unes de 2 hores i unes d'una hora, i ens extraiem de sempre intentar treure aquestes 6-8, màxim 10 sessions. Vale? És a dir, heu d'aprendre una mica l'estratègia de com... És a dir, hi ha la part bona. Penseu que, jo sempre us ho dic així, la programació va rep a casa. Decideix tu què és el que més t'afavoreix per al que vols ensenyar. Per què? Perquè el cas pràctic et defineixen molt clarament les regles del joc. És a dir, quina estructura, quins mòduls, com ho has de fer. És a dir, ja et determinaran les hores, etc. El cas pràctic. Ja ho treballarem, Però, en canvi, la programació, que et dona la flexibilitat a tu decidir com treballar-ho, perfecte, ho vaig esmicolant en tantes com m'interessi. I el mateix, ostres, doncs m'hi colarien 5 activitats d'ensenyament d'aprenentatge. Vale, doncs de les 5 d'aquest bloc, doncs en desenvolupo 3, les altres 2 no les treballo. D'acord? O al revés, aquest mòdul que hi ha una part que domino molt i les altres no tant, ostres, doncs només en faig una. I així també puc donar un exemple de diferents, en aquest cas, de diferents aspectes, perquè també li dones una visió més global de que domines més coses. Vale? Per això us dic, va rep a casa a l'hora de decidir.
val? I com sempre, ante la duda, Bruno, Lluís, estem dubtant si enfocar-ho cap aquí o cap allà. Per això estem, no? Per aquests dubtes ja més concrets una vegada hagis fet aquest pas. Vale? Bueno, una de les coses importants ahí és, si jo després de mirar tots els mòduls i dir, mira, en el meu semàfor en verd hi ha este mòdul i este mòdul, no sé quin agafar després. Mireu els continguts, mireu els resultats d'aprenentatge, la viabilitat que tindria en les hores que té. Quin seria més factible per a jo poder fer les activitats d'ensenyament d'aprenentatge atractives? En quin mòdul realment jo puc tindre major dinàmica per a poder fer certs tipus d'activitats que m'agrada fer dins de l'aula. Tot això teniu que tindre en compte a l'hora de decidir, és molt important. És molt important agafar el mòdul correcte perquè si no, a partir d'ahir, la construcció de la casa pot ser més o menys complexa. Té que ser atractiu per a tu, té que ser atractiu, té que adaptar-se al que tu t'agrada fer en classe, al que tu t'agrada dir. Encara que no hagis fet mai el mòdul, no tens per què haver fet el mòdul anteriorment. Val? Jo vaig defendre un mòdul que jo no havia fet mai, un cicle formatiu que no m'havia presentat mai. Per què? Perquè al final era algo atractiu meu i se pareixia a un mòdul que sí que havia realitzat. Val? Però tenia una sèrie de característiques que eren molt més fàcils d'adaptar, eren molt més fàcil per a poder desenvolupar allò que jo volia desenvolupar dins de l'aula i demostrar realment que jo soc com a professor. Val? I això és important. Dins de les possibilitats que vosaltres teniu per elegir, quan ja teniu 3 o 4 o 5 opcions, teniu que dir, val, és factible amb aquestes hores desenvolupar els continguts de forma correcta i fer-ho de forma... Val? Recordeu que part d'aquest aprenentatge aneu a marcar-lo com a que se realitza dins de l'empresa. És a dir, no ho ha de desenvolupar, diguem, el grau d'assoliment no és 100% des de l'aula. Per tant, sí que anem a tractar qüestions específiques, però no anem a tractar totes les qüestions en específic com fèiem en programacions anteriorment. Val? Doncs això, ara sí, que sapigueu que teniu l'opció aquesta, les masterclass en la plantilla a un preu reduït avui de 138 euros, o l'opció anar cap a la Casa de l'Arbre, que és el curs que començarà al setembre, del qual algunes ja esteu apuntades, sí? I sobretot, tant el Lluís com jo, espero que us hagi sigut d'ajuda i d'inspiració aquesta sessió, sí? Us agraïm infinitament aquesta implicació per part vostra, i res, desitjar-vos això un bon tancament d'estiu i si aposteu perquè us puguem acompanyar, nosaltres al setembre anirem al 200% per ajudar-vos. Sí? Lluís, alguna coseta més? No, per mi molt agraït per, per el teu feedback, la teva presentació i tot. I bueno, que esteu convidats, com diu Bruno, a participar tant en el webinar com en el curs. Ahí estarem durant tot, com sempre. I si teniu alguna qüestió, alguna pregunta, pues, ara vos passarem el correu i qualsevol cosa, ahí estem. Vinga, a reveure! Molt Ens bé. veiem! Adéu, superprofes! Adéu, adéu!